el decret d'alcaldia, donar compte del decret d'alcaldia relatiu al nomenament de nou personal eventual. Es tracta, aquest nou personal eventual, es tracta avui del nomenament d'una nova assessora de nivell 2, que dependrà de l'àrea d'alcaldia. L'expedient inclou el seu currículum i, bé, sense entrar a valorar les seves aptituds per exercir aquest càrrec, un càrrec d'assessora de nivell 2 amb una remuneració de 50.005,08 euros bruts anuals. Aquesta persona, Dolores López, en el seu currículum explica que porta treballant ininterrompudament pel Partit dels Socialistes de Catalunya des del 1995. Del 95 al 2004 al Partit dels Socialistes de Catalunya, com a assessora del grup municipal d'aquest grup municipal, socialistes, d'aquest no, del 2004 al 2007, i com a assessora del grup socialista a l'àrea metropolitana de Barcelona del 2007 fins a l'actualitat. Bé, a nosaltres com a mínim ens semblaria significatiu el seu bagatge, tot el seu bagatge laboral i professional previ per arribar ara a assessorar a l'àrea d'alcaldia d'aquest Ajuntament, una persona que porta des de l'any 95 només treballant pel propi partit, però bé, cadascú té el seu criteri.